És un llibre, com m'han dit ja la premsa i el mateix Albert, que ho ha definit molt bé, és un retrat d'una vida real, de patiment, d'amor, de superació, d'esperança sobretot. En un moment del llibre es diu, i l'Anna diu, que tots aquests éssers que qualifiquem d'in o dis, incapacitats o discapacitats, han estat, són i sempre seran persones, sigui quin sigui l'origen de la seva diferència respecte a allò que considerem normal. Els agrada sortir, veure la llum, escoltar veus, notar la carícia del sol a la pell i dir, encara que només sigui amb la mirada, t'estimo. Sobretot dir, t'estimo. I això els fa perfectes. En segon lloc, voldria retre un homenatge a l'Albert Salvador, des de la Federació, sí. Perquè ell va dir una cosa un dia en una entrevista, diu, m'ha canviat la vida. Diu, aquest llibre m'ha canviat la vida. Jo ho celebro, perquè has tingut una visió de que els discapacitats tenim nosaltres també mateixos. I per això vull llegir un tros del pròleg que realment expressa el sentiment de l'Albert. Diu, espero i desitjo que un cop hagueu llegit aquesta història, tots plegats tinguem prou clar que la discapacitat és un terme que no diu res i que comencem a mirar totes les persones que considerem que tenen una diversitat genètica o sobrevinguda amb uns altres ulls. Força sovint, els que ens considerem normals som els més discapacitats per entendre la diversitat. I és que ens passem l'existència vivint el somni de la perfecció i no ens adonem que la verdadera perfecció és la vida mateixa, que és capaç de crear i crear formes diverses i no equivocar-se mai. L'error, l'equivocació, sempre és en els nostres ulls, en la nostra mirada, però mai no serà en el nostre cor, si el tenim ple d'amor. Gràcies, Albert. La diversitat és normal, perquè si és així no serà necessari parlar d'inclusió, sinó que haurem de parlar finalment de convivència, perquè d'això es tracta. I hi ha en aquest aspecte un fragment del llibre que a mi personalment m'ha colpit i molt. El llegeixo. Diu, tot just tancar la porta, quan l'Anna va quedar novament sola amb l'Evarist. El va abraçar i va plorar com mai no ho havia fet. Ho va fer amb tanta desesperació que estava convençuda que si en aquell precís instant s'haguessin mort tots dos, no li hauria importat gens ni mica. Havia estat un dalt a baix d'una gran brutalitat. Quan l'Antonio va arribar a casa, se la va trobar asseguda a terra, amb les fotografies de les Evaristes escampades i els ulls plens de llàgrimes. La va mirar i va entendre el que passava pel cap de l'Anna. I digué, si no enterres el nen del passat, mai no faràs feliç l'Evarist, el nen que tenim ara. Va dir a poc, amb fermesa, i va sortir d'allà. L'Anna, tot retornant d'un malson esgarrifós, allà asseguda enmig de l'escampall de fotos, amb el qual pretenia retrobar l'infant que havia perdut, es va adonar de la gran veritat que l'Antonio acabava de dir. I va ser conscient que el seu marit, en els moments més difícils, esdevenia el més gran de tots els homes. Ho havia fet a Tolosa, a l'hospital, i ara tornava a fer a casa amb una sola frase. Amb els ulls encara plorosos, va contemplar per darrer cop el nen ros, d'ulls grans i somriure ampli, que la mirava des del fons de la imatge. Es va eixugar les galtes amb els dors de la mà, inspirava en fondo i lentament va anar esparracant aquelles fotografies. Calia enterrar el nen que va morir el dia de l'accident per fer néixer el nou Evarist, el seu fill de debò, no pas del record, sino el real. Tantas veces me mataron, tantas veces me morí,
Sin embargo estoy aquí resucitando. Gracias estoy a la desgracia y a la mano con puñal porque me mató tan mal. Y seguí cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente que vuelve de la guerra. Tantas veces me borraron, tantas desaparecí, a mi propio entierro fui sola y llorando. Hice un nudo en el pañuelo, pero me olvidé después que no era la única vez. Y seguí cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente que vuelve de la guerra. Tantas veces te mataron, tantas resucitarás, cuántas noches pasarás desesperando, y a la hora del naufragio y lo de la oscuridad alguien te rescatará, que vuelve de la guerra. Aquest llibre, El ball de la vida, compleix un dels tòpics tan arxirecorreguts que tenim de vegades quan parlem de novel·les i tot això, de llibres en general, que diem que la realitat sempre supera la ficció. Doncs sí senyor, la realitat sempre supera la ficció i El ball de la vida n'és un exemple absolut, un exemple absolut. A mesura que jo anava llegint el text, que l'Albert m'havia proporcionat en primer lloc, jo anava pensant, això no pot ser, vull dir, hi ha coses que realment semblen impossibles que hagin pogut passar. En el moment que vaig conèixer a l'Anna Toà, vaig comprendre que impossible pràcticament no hi ha res, o molt poca cosa. Conèixer-la amb ella va ser la constatació, ja m'ho pensava perquè l'Albert no m'hagués dit cap mentida, però la constatació que el que havia escrit l'Albert era absolutament possible, gràcies a la personalitat de l'Anna, evidentment, no? Jo diria que tècnicament no és el típic llibre escrit a quatre mans, allò que un escriptor fa un capítol, el segon capítol i el tercer, així s'ho van passant, sinó que és un llibre escrit a dos cors, més que a quatre mans. I en aquest cas es nota moltíssim quan el llegeixes. El llibre, El ball de la vida, jo crec que essencialment és una eina psicològica d'una utilitat extraordinària per qualsevol persona que hagi passat una dificultat, per petita que fos. Si és gran, encara més, encara trobarà més consol, però encara que sigui una dificultat petita, el llibre també és una bona eina per superar-la. Demostra també, ens ensenya el llibre, aquesta gran capacitat que de vegades ignorem nosaltres mateixos, que és la d'adaptar-nos al nou medi que ens porta a una circumstància de la vida difícil. De vegades no sabem la força que podem tenir a dintre nosaltres mateixos fins que no ens trobem en un atzucac important. I aleshores veiem que som capaços d'adaptar-nos a aquest nou medi. Vull donar gràcies a tots els assistents que esteu aquí. De ben segur molts penseu que això no es pot passar. Tots som candidats en aquesta rifa. Vam experimentar a la nostra família que quan tens un cas així, jo que he vist el meu fill sense parlar, sense caminar, sense fer res absolutament, vaig seguir el mateix procés que qualsevol infant d'origen genètic o d'origen sobrevingut. Per mi no hi ha diferència, perquè quan entres dins del món de la discapacitat no portes cap cartell, no portes res que et digui discapacitat sobrevingut, discapacitat genètica. Vull continuar dient-li al meu fill, t'estimo, carinyo, ets el meu mestre.
ells ens ensenyen moltíssim encara que això no sigui així. O sembli a molts aquesta frase que tothom diu sovint, és que els discapacitats fan patir, fa patir molta gent també. Si mires de vegades foten cada animalada alguns que també et fan patir. Però llavors és un món diferent, el món de la diversitat pot ser diferent, segur, però jo no canvio el meu fill per res del món, no enyoro aquell nen ros, ni molt menys, estic orgullosa del que tinc i espero que pugui tenir molts anys. Moltes gràcies. A mi em va canviar la vida. Me l'ha canviat perquè m'he donat compte de que a la vida hi ha coses importants, hi ha coses urgents, coses necessàries i un fotimer de coses innecessàries. I he estat capaç de començar a eliminar totes aquestes coses innecessàries i agafar l'essència. I jo us diria, llegiu aquesta història, llegiu aquest llibre, perquè trobareu molta essència. I haig d'agrair, en fi, ho ha fet el Jordi ho ha fet agraït a tothom, jo també haig d'agrair a tothom, a tots els que he dit, a tots els que ell ha dit i a tots els que sou presents, el fet que m'hagueu permès la immensa alegria de fer que això, aquest llibre, El ball de la vida, sigui una realitat. Gràcies. Moltes gràcies per haver vingut i esperem ballar tots bé tota aquesta vida nostra. Gràcies. Tal qual. Amb dos S? No, amb una S i amb una N. Anna, a veure si es pot agafar que no. Al meu germà li agrada la Susana, és ella. Molt bé, i tu? Ara m'assignes, vale?